Uala, John! Quin pedazo de mòbil! Ah, que mola, eh? Em va tocar el mes passat, al sorteig del Club Jove. Saps què sortegen aquest mes? No. Anem a mirar-ho. Vale. No! Que té internet al mòbil. En sèrio? Això és possible? Clar que sí. Aquest mòbil té de tot. On estàs, Joan? Que la trobes a faltar? Tot artista necessita la seva musa. Mira! Càsting! Càsting! Fes-me preguntes a l'atzar. Amb un parell d'hores fent-me pregunta rere pregunta, jo crec que aconseguiré rascar alguna cosa. No creus? Sovint li sembla fins i tot de tot tapioca. Què? Com ha anat? Ah, el càsting! Clar, sí. A veure, escolteu, què us sembla si intentem aconseguir els diners per nosaltres mateixos? Sí, Lola. Enviem una de les nostres maquetes a un concurs que, si no ho he entès malament, et donen diners per produir l'àlbum o pot ser un pessic de peles. Tu també et digues coses que se't passin pel cap, eh? Lola, jo mai he escrit lletres. En canvi, és L'innombrable. l'innombrable, ens podria ajudar. 2.000 euros i un trampolí perquè coneguin la nostra música. No de les pots escoltar-se a totes les ràdios, omplint sales i sales de concert. Muntaré un tarot. Primera trucada. El futur, al seu servei. S'està comunicant amb Vicker. Estem per tot el que vostè necessiti. I si no torna? Per què no ho hauria de fer? En uns dies ho tindrà a les seves mans i no es preocupi, que no diré res. Ho mantindré en secret fins al dia. Salvem el món. És clar, imagina't que la manera d'acabar amb la humanitat sigui una bomba amb un gas tòxic. Morts! Vale, ens veiem després, doncs. Adeu. Innombrable. Ah, l'innombrable. Que diu que ve a buscar les seves caixes. Ei, nois! Ara tornes, no? No entenc per què tot el món va al revés i no sabem trobar solucions als problemes que hi ha. Tens les teves caixes allà, al costat de la Lola. Tot és teve. A veure, nois, les coses són més senzilles, eh? L'Iker va tenir una visió. Llavors, la Lola i el Lluís van rebre la trucada de l'innombrable, del Nicky. I sabem també que la seva cançó estrella era Salvem el món. Llavors, tu estaves dormint quan vas escoltar la conversa entre la Lola, el Lluís i el Nicky i et vas muntar la pel·lícula tu sol. Sí, ja sé que estàs afònic. Per això t'he comprat una pissarreta, rosa, per que puguis comunicar amb nosaltres. Hola, Salvador. Els nens i els borratxos sempre diuen la veritat. Va, Salvador, deixa'm acabar això. Ai, Cookie, no ho hauria d'haver fet. Home, tot s'ha de dir. Per mi és el més atractiu de tot el garatge, amb qui tindria alguna cosa. Nois, què us sembla un John? Acto! On has deixat la pistola? Quina pistola em dones? Què? Farem un videoclip del nostre single. Quedat! Tancat! Lluís, deixa la càmera i ajuda'm, que rellisco. I això? Hola. Què tinc? És un atac així com d'un vermell intens, eh? Va, Salvador, que no soc estúpida, eh? Que tu portes el pintallavis de la Lola aquí a la comissura dels llavis i ella d'un xuclet que és més propi d'un vampir però que podria ser perfectament teu. Em veus com la teva contrincant, Lola. No t'equivoquis. Us desitjo el millor, eh? I ho dic, sincerament. La teva mida pot ser teu si vols.
vol dir que el sector de la Joana estigui buit. On és la Joana? Ha marxat, efectivament. Ella i tots els seus llibres. No money, no garage. Avui hem de marxar tots aquí. I com sempre, la Joana ha hagut de ser la primera. Però on ha marxat? Que em moro de pena aquí mateix. Hauria de dir adéu a la meva creació artística. M'encadero a la porta i no em mou d'aquí ningú, Ningú! S'acaba una etapa, però hem de seguir junts. Separats. Mai ens separarem. No hi ha futur entès en el que estiguem separats. Som com una constel·lació. Sortirem allà fora i triomfarem, cadascú en la seva branca. I seguirem sent amics, ens recolzarem. I em continuarem enfadant. Riurem. Plorarem. Quedarem per fer sopars i festes, I tant. I si no és aquí, és allà fora. Això no acaba. Tot just comença. Però pel moment cal empaquetar tots els records. I d'aquesta manera sortirem per la porta gran. Ha sigut genial, oi? 4 anys són 4 anys. No s'obliden fàcilment. Us en recordeu quan vaig arribar? Deu ser Miqui, no? Password! Password? Serà el nou? És veritat! Tu ets el que ens has trucat? Sí. Hola. He vist que buscàveu algú per compartir garatge i us he trucat. Aporto molt bona aura. I si voleu us puc fer una neteja de males vibracions. Que cuqui, no? Què passa? Soc el Salvador, l'artista del garatge. Si faig pintura, manualitats, escultura, el que tu vulguis. Tot el que veus ho he pintat jo. Fantàstic! Un altre pirat al garatge, Què fets de dolent perquè diuen que estigui d'aquesta manera? Sí que ja me l'havien aquí, oi? Ella és la Joana, el Salvador, el John i jo sóc la Lola. I falta en Lluís i el Miqui, que ara arribaran. Mira, Cookie! És del meu aniversari! Que bo va ser, Ta-da! Felicitats! Per molts anys! Felicitats, Cookie! Ai, com te quiero! L'hem fet el Joan i jo, Has vist? Es nota l'art. Però si és de nata i xocolata. A més, no sigueu mentiders, que he vist la bossa del supermercat allà. Happy birthday to you, Mr. Lluís. Reset. Necessito borrar aquesta imatge del meu cap. Joana? L'has cagat! Oh! Lluís! Però què he fet jo? Shine.
que ell li va trencar les ulleres a la Joana. I el Joan va portar tot el mes l'ull morat. Sí. Ai... Quants i quants moments. Inigualables, irrepetibles, extraordinaris. Tu com et veus? Ara, no em veus? Genial. Vull dir demà passat, l'altre. No ho sé. Segurament aconseguiré el que vull fer, el que vull ser. Ja que tampoc sé fer altra cosa, però no vull intentar. I tu? Per cert, abans de marxar, m'agradaria emportar-me un quadre dels teus. Clar, tots els que vulguis, Joan. Clar. Gràcies per tot. Per tot? Sí, per tot. Per ajudar-me, per recolzar-me, per fer-me més gran. Tu, abans de venir ja eres gran. Gràcies. Lluís, no feia temps que buscaves la teva samarreta de Madrid? Oh, genial, on era? Feia temps que la donava per perduda. Em pensava que la tenia una de les meves titis. Pensava que ja no te la posaves, per no embrutar-te-la, com que vas perdre l'aposta. Perdona, però vam fer un partidàs. El que passa és que no sempre pot guanyar el millor. Ja va ser el partit. Vaig avisar, abans de començar. Cuqui, quin partit? Segur que no vols que et pinti? Aquests colors no et queden bé a la cara. Va, Salvador, que això ja comença. On és en Niqui? Niqui sempre arriba tard. Posa que saps que us fotrem una pallissa. Sí, home, això no t'ho creus ni tu. El Barça és el millor que dona espectacle. Sí, superioritat, en estat pur. Va, home, va. Segur que vols continuar amb la porra? Escolta, vinga, vete. Ai, Cuquis, que ja comença! Sí, Lola, efectivament, ja comença. Avui és el dia... Lola, i aquests colors? De Sevilla, no juga a Sevilla avui? No! Sevilla, home! Lola, que avui és el gran clàssic. És que et trauria una targeta vermella. Ay, Cuqui, por la Virgen del Rocío, que yo creía que jugaba a Sevilla. Pero bueno, no pasa res. Yo ya sabía que no jugaba a Sevilla, ¿vale? El que passa que era per fer la gràcia. Lola, no ho sabies, però va ser divertit. Van guanyar, Va guanyar. I? Després d'aquell dia no us volgut fer cap altra porra. No ho sé. Mireu, nois. El garatge està gairebé com el vam trobar. No, Cuqui, com el vam trobar no, Em recordo que quan vam arribar aquí, tot això estava ple de gàbies. Gàbies? Per què no m'ho vau dir mai, això? En Jumis era un home estrany. Va venir i les va treure totes. Gàbies. Ai, el que queda entre aquestes quatre parets. Nois, és hora que us digui tota la veritat. La veritat? Quina veritat? De què parles? Que mai us oblidaré! És clar, no us oblidaré perquè ens seguirem veient. Però tot el que hem viscut aquí al garatge ho porto al cor. Ai, que Cuqui les paraules. Que cutre. Jo ja ho tinc tot guardat. Però he trobat una capsa aquí que no sé el que és. Sento que hi ha algo brillant a dintre. Però no l'he obert, només ho he intuït. I què? Espera, ja vaig a obrir-la. Espera, Ajudeu-me. Ai, a veure, gireu. Espera, A veure... Mira, Jon! El que vam fer servir per l'arbre de Nadal de l'any passat. Te'n recordes? Com no? El 25 de desembre, fum. Nois. El 25... El que no entenc és per què poseu l'arbre de Nadal al meu racó. Doncs perquè sí, perquè l'any passat va tocar el sector de música i aquest any ho toca tu. Necessito un nou espai vital i no m'agrada el Nadal, ja ho sabeu. Ni el Nadal, ni els pares Noels penjats a les finestres i encara menys les Nadales, que posen a totes les botigues i a tot volum a més. És tot
molt ranci. Mira, Jon, aquest tic sexy. D'aquí a les revistes de moda, però amb el típic arc, saps? Lola, jo de tu així no sortiria al carrer, eh? Per què no, Joana? Així crees tendència? Mira. Molt guapa, preciosa. A que sí, Jon? Jon? Tan sols em falta l'Ester al cap. Encara que jo ja brillo amb el meu talent. Ara és quan t'electrocutes i et quedes ben torrat, eh? I després... Pum, pum, pum. On t'has deixat l'esperit nadalenc, Joana? I finalment ens el va fer treure, eh? Que huevo! Va ser el mateix Nadal que el Salvador anava de patge reial. El mateix. Vaig ser el millor patge de tota la història. Hola. Hola. Com et dius? Meritxell. Hola, Joana, soc periodista de notícies. Avui que et puc fer una pregunta. Ah, sí? Endavant. És el teu primer llibre? T'esperaves aquesta acceptació per part del públic? Aquesta cua de gent esperant perquè els signis un exemplar? Doncs no, la veritat és que no, que els lectors encara no coneixen el meu estil, així que estic molt sorpresa, sí. Qui trobarem en aquest llibre? Doncs té uns personatges molt marcats, molt diferenciats entre ells, i és precisament aquesta diferència la que fa que puguin crear coses meravelloses i obrir-se un camí comú. Moltes gràcies, Joana. A tu? Meritxell, oi? Sí. Espero que t'agradi. Gràcies. Adéu. Adéu. Hola. Ara de veritat, em prometeu que mai ens separarem? Mai. Mai. T'ho prometo. Fins a quin punt m'ho promets? T'ho prometo més enllà de l'infinit. T'imagines? Tu i jo i tots nosaltres. Qualsevol lloc, sempre junts. Per més imprecís i vague que sigui. Ja arriba el moment de tancar el llum i marxar. Altres vindran i altres es passejaran entre aquestes quatre parets. Esperits, em refereixo. 4 anys. Pots fer realitat tots aquests somnis 48 mesos amb vosaltres. que tens al cap. 1460 dies d'experiències. No tinguis por. 35.040 hores de diversió. Inspira't de l'essència, tot té color. Cada obra d'art rep la teva identitat. Oblida el que saps. Dibuixa un món. Suposo que ha arribat l'hora de dir adeu. Sembla que quants somnis queden aparcats finalment entre aquestes 4 parets. No ho dic per quedar bé. Per allà fora ens continuarem veient. A més, aconseguirem el nostre somni. Potser el garatge ens ha retingut durant tot aquest temps i per fi ara veurem la realitat. No, un altre cop no. No tornem a plorar, que començo jo un altre cop. No, t'hi nego. Deixa't anar. Cada obra d'art neix i viu amb un contrast. Oblida el que saps. Dibuixa un món a la teva mida. Pot ser teu si vols.